Les previsions s'han confirmat i l'Euríbor assoleix aquest mes de setembre una taxa inferior al 3%. Sí, un mínim anual que permetrà fer un ala a tots els que tinguin una hipoteca variable. Amb l'Euríbor per davall del 3%, les hipoteques que s'hagin de revisar ara d'aquí poc veuran rebaixada la seva quota. Que si ho aplicam a una hipoteca mitjana que podria estar sobre els 200.000 euros, ja són 120 euros en el mes de rebaixa, més de 1.200 euros a l'any. Una rebaixa molt important que suposa un alivi pels hipotecats a tipus variable. Perquè són aquestes, les hipoteques a tipus variable, les que en els darrers temps, amb un Euríbor que es va arribar a enfilar fa un any per damunt del 4%, han patit més. Ara, però, la tendència pareix haver arribat a nivells beneficiosos per a les economies familiars. L'any 2025 es tirarà per davall dels 2,5 Euríbor, probablement fins i tot toqui els 2. Això que significa que s'hi posa teques de tipus fixa que s'aniran oferint el que ens queda 2024 i el que queda 2025 és molt previsible que siguin a la baixa. Així, un s'assegura una quota fixa de per vida, però com tot, tot depèn de les circumstàncies de cada butxaca i dels comptes que es facin. Si pot haver fitxes per damunt del 3% nominal, normalment, s'ha d'estudiar cas per cas, però normalment no són interessants perquè l'únic que ens asseguren és que pagarem més. Les famílies que tenen una certa cultura financera o una certa cultura de s'estalvi i pues, estan acostumades a estalviar en els bons moments però després pot gastar un poc més en els mals moments, en principi, una hipoteca tipus variable li acabarà sent més rentable. Fa 15 anys, més del 90% de les hipoteques que es contractaven eren a tipus variable. Gairebé no se'n firmaven de fixes. En aquests moments, però, el mercat està més repartit. Les variables són ara 4 de cada 10, el 60% fixes.